Seguim a l'Ebre al dia i ho fem ara amb l'espai de l'entrevista. Avui rebem al programa l'alcalde de l'Ampolla, Francesc Carassa. Amb ell anem a parlar de l'actualitat del municipi, que just esta setmana celebra les festes de la segregació en commemoració dels 35 anys com a municipi independent. Francesc Carassa, benvingut. Hola, bona tarda, molt bé, gràcies per convidar-me. Bueno, 35 anys, no?, ja de la segregació de l'Ampolla del municipi del Perelló, 35 anys en els que sobretot s'ha de posar en valor la transformació importantíssima, no?, que ha viscut el poble de l'Ampolla. Sí, efectivament, aquest dia, divendres, dia 15, farà 35 anys que vam conèixer la sentència del Tribunal Suprem i la veritat que l'Ampolla s'ha transformat totalment, és a dir, vam tindre un alcalde, el Paco Sancho, que conjuntament amb el que jo també vaig formar part del seu equip i molt més companys de l'Ampolla, i vam transformar el poble. Aquests anys l'Ampolla no s'hi sembla res al que era en aquells moments, que no teníem ni alcantarillat, ni aigua potable, ni dispensari, és a dir, estava totalment abandonada. La veritat que en aquests primers 15 o 20 anys es va transformar l'Ampolla i avui en dia som un referent i som un poble a destacar, no?, aquí a Terres de l'Ebre. Crec que vostè ja formava part de la Junta de Segregació. És tot un veterà, no?, de la política municipal a l'Ampolla. Com recorda aquells dies abans de conèixer aquesta sentència? Ui, va ser... La veritat que nosaltres vam entrar de regidors al Perelló, l'any 87, va fer una candidatura que va guanyar les eleccions amb 5 regidors, però al Perelló el Partit Socialista n'hi va treure 4 i en aquella època Convergència i Unió n'hi va treure 2. Per tant, la suma de 4 menys 2, 6, ens deixava a nosaltres a l'oposició, que haguéssim pogut fer llavors una transició molt més fàcil. I, bueno, en moments complicats, però llavors quan va venir la sentència del Tribunal Suprem aquest 15 de novembre, ho vius amb molta il·lusió, amb molta responsabilitat, i la veritat és que començar de zero és molt complicat, perquè nosaltres vam constituir l'Ajuntament el 5 de maig de l'any següent, del 1990, i en aquells moments ja sabíem com funcionen les administracions i com funciona tot. I començàvem a treballar, començàvem a assumir responsabilitats i serveis, però no havien diners al banc. Els treballadors no podien cobrar. La neteja de platja no es va poder-se pagar. És a dir, no havia el padró fet. Perquè llavors el Perelló, la Generalitat va dir que una part de l'any 1990 correspondria al Perelló i una part dels impostos correspondria a l'Ampolla, però això és lento. I nosaltres el dia 6 de maig, l'endemà, havíem de començar a treballar i la veritat és que tant els treballadors, els funcionaris que vam tenir, que es van traspassar al Perelló, com la gent, se van abocar, se van venint a portar les dades per poder fer els padrons d'import de circulació, per poder fer els padrons de l'IBI, i la veritat que, bueno, però amb molta il·lusió, però també amb molta responsabilitat i molta angoixa, no?, i molt preocupats del que podia anar i com podia funcionar, perquè en un era el mes de maig i teníem l'estiu a tocar, no?, i la veritat és que, bueno, però molt bé, jo ho recordo amb molta satisfacció i amb molta alegria. Ara ho dius, començar de zero, per tant, aquesta transformació en aquests 35 anys encara se posa més en valor, eh?, i ja ho parlàvem al principi. Sí, perquè, clar, és que el que et deia abans, no?, és que els carrers eren de terra, no hi havia voreres, no hi havia aigua potable, no hi havia clavegram, és a dir, no hi havia serveis, el bàsic de neteja de la platja que feien navegar els veïns i la recollida de brossa, que l'únic que feia pot ser allà en aquell moment l'Ajuntament del Perelló, no? Però és que ja començar de zero del tot. I mira que, bueno, de repeteixo, jo he molta responsabilitat, però molta satisfacció després d'haver-ho viscut i és aquelles coses que a un li omplin molt, no? Perquè si parlem de l'any 86 fins ara, tenim parlant quasi ja de 40 anys, no?, de responsabilitats municipals, no? Però la veritat que molt bé, molt content, molt content. I de com ha respost sempre la gent en aquests anys. Ara ho celebraran amb aquestes festes de la segregació, sobretot quins actes destacaria? És una festa sobretot per al poble, no?, però quins actes destacaria? Sí, tenim moltes festes, com són les festes del patró de Sant Joan, que és a l'estiu, al juny, i les del Carme, per tant, són les més rellevants, no? Però aquest és el que més destaca, és aquell sopar que fem el dia de la segregació, o l'endemà, depèn, o sent dissabte, on la gent de l'Ampolla, on la gent dels ciutadans que hi ha, i la gent nouvinguda, també, que s'han anat integrant, doncs que gaudim, entre les 700 i 800 persones, gaudim d'aquest sopar al pavelló i que, doncs, amb l'orquestra i tot això acompanya, no? Però el més important seria, a part dels actes que fem per als infants o més coses per a la joventut i això, el sopar és l'acte més important, perquè quan vam fer la celebració de la segregació en aquell moment, vam fer un dinar en seguida, i nosaltres hem mantingut aquest dinar, l'hem transformat en sopar, i és una tradició que el 15 de novembre féssim aquest sopar, no? I fem una conferència on projectarem, on presentarem, on donarem a conèixer la gent tots aquells projectes que tenim per a construir l'Ampolla del 2030. És a dir, com tu dius abans, l'Ampolla s'ha transformat, no? Però hem de fer un pas més enllà, és a dir, en les noves tecnologies, els canvis climàtics, en tot el que ara s'està ficant al dia i que hem de tenir en compte, doncs, per tant, hem de fer un pas més i estem fent tota una sèrie de projectes per acabar de transformar l'Ampolla i que l'Ampolla sigui com un referent i capdavantera
aquí a les Terres de l'Ebre. No sé si ens pots avançar com ha de ser esta ampolla del 2030. Bueno, sobretot molt respectuós amb el canvi climàtic. Hem d'anar més enllà, però sobretot hem de fer obres i activitats que siguin sostenibles. Hem d'utilitzar més l'energia que tenim del sol, que l'hem d'utilitzar, i poder consolidar aquest turisme que busquem i poder també donar llocs de treball en la línia de la descarbonització i del canvi climàtic. Per tant, el que volem és que la gent se senti més a gust, que estigui millor, que el turisme sigui no massiu i no destructiu, sinó que es mantingui l'entorn, i per tant volem una ampolla on la gent visqui millor del que estem vivint ara. Si li sembla, parlem ara una mica de present, de qüestions de l'actualitat. Just ens estem preparant per a l'arribada d'una nova dana, estem de nou en alerta. La setmana passada visitaven les platges de l'Ampolla, l'actual directora del Servei Provincial de Costes. Quina és la situació ara mateix de les platges a l'Ampolla? Els preocupa sobretot l'Arenal? Els preocupen altres punts de la costa? Sí, vam tindre la visita de la Cap de Costes de Tarragona, així com també de la directora general de Litoral de la Generalitat de Catalunya. Per tant, vam tindre els dos governs, tant el govern central com el govern autonòmic, molt preocupats per la situació que teníem a la platja de l'Arenal. Aquest temporal de llevant, que sembla ser que en la dana que tindrem entre avui i demà no s'apunta a un temporal de llevant, però tampoc no ho sabem encara què pot passar, és que ha castigat molt la platja de Cap Roig i la platja de l'Arenal i la platja de les Avellanes en quant a la desaparició de la sorra. Això normalment el Ministeri sempre sol fer aportacions, tot depèn de com vagi encara d'aquí l'estiu la temporada, que pot retornar, que hi hagi la ressaca que l'arena torni en part, i la resta, si veiem que les platges encara són molt justes, el Ministeri, com no, farà aportació de sorres. On està el problema principal? Està el problema principal, que és el passeig marítim de l'Arenal, el que va des del restaurant La Barraca, més o menys, fins a l'antiga discoteca mediterrània. És un passeig que el Ministeri està fent un projecte que sigui pioner aquí a Catalunya i sobretot segurament a Tarragona i a nivell català crec que també, que seria la renaturalització de tota aquella zona. Això s'ha adjudicat a un projecte que està a punt de comunicar-se a quina empresa s'ha adjudicat, que seria fer l'estudi, fer el projecte i fer l'estudi d'impacte ambiental. Això estem parlant de dos anys, d'un any i mig, un any i mig, però vull dir que això és durar un temps a part de fer l'obra. Jo crec que en aquesta obra, que és pionera, serà una gran millora pel nostre poble i també per aquí, per al Delta. Però actualment el passeig està descalçant, s'està esfonsant ja una part i per tant hem de buscar una solució. Allí no hi ha platja, per tant la gent l'únic que fa és caminar i passejar, però no pot estar en la situació que està ara. I va venir les dues administracions, com diria abans, per poder analitzar provisionalment fins que es dugui a terme aquest projecte quina solució podem donar per a poder que allò sigui practicable. De temporal n'hi ha hagut una ara i n'hi haurà més. Per tant, cada cop més allò podria ser que es descalcés a tot el passeig i el que cal és previndre que la gent pugui prendre mal. Ara explicaves que la renaturalització de la platja de l'Arenal serà un projecte pioner, se'n parla molt, de tornar els passejos marítims a l'estat natural. En el cas de l'Arenal s'havia aprovat fins i tot un retranqueig, que s'havia tirat una mica enrere. És a dir, una sèrie de mesures que no han acabat funcionant i és això el que us porta a pensar que cal tornar a renaturalitzar aquest espai. Sí, jo crec que el que s'ha fet per la zona de València, algunes platges s'han fet i jo crec que també anirem en aquesta línia a partir d'ara. Els governs pensen això i per tant hem de seguir així. Aquest projecte seria, com bé tu ho dius, renaturalitzar aquella zona i recuperar, el més important seria recuperar la platja de l'Arenal que avui en dia no en tenim. Abans del temporal Glòria hi havia potser 20 o 25 metres o 30 que quedaven, que ja s'havia retranquejat molt, però el projecte que està parlant el Ministeri podria anar entre 150 i 80 metres mínim de platja, el qual vol dir que això seria un canvi molt radical. Com serà? Si s'està fent estudi el projecte no podem dir ben bé com serà, per tant no podem parlar del que es guanyarà, del que es perdrà. El que sí que està clar és que la platja n'hi guanyarem, que ara no en tenim, i l'únic que canviarà serà l'aspecte de l'actual passeig. El passeig actual passaria a ser de sorra, en alguna duna o alguna vegetació, i tot el trànsit aniria per la part de detrás del càmping actual, del càmping Taiga. Per tant, no crec que es perdi gran cosa si aquest passeig, que està molt degradat, se canvia i se renaturalitza. Si això suposa fer aquests 150 metres o 80 metres de platja amb un dic que estan estudiant, que ha de ser submergit, un dic perpendicular a la zona del barranc de Sant Pere, per això decidirem que decidiran els tècnics, decidiran els que estan fent estudi del projecte com ha de ser. Però el més positiu és que recuperim una platja. I a vegades diuen, els que critiquen una mica el projecte, que no el coneixem encara, però igual el critiquen, és que perdem passeig. Transformem aquell passeig de formigó i d'alquitrà en un passeig de més metres o menys metres que sigui de sorra.
Allí tenim el restaurant de la Barraca, que tot el que al davant hi ha un passeig de sorra, no? Uh-huh. I el trànsit està per detrás del restaurant de la Barraca. I quan arribem a l'antiga discoteca mediterrània, que ara ens acaba l'actual passeig de formigó i d'alquitrà, comencen les dunes de del parc natural, la zona totalment protegida, que hi ha uns sosars, i allí acabarà en un futur de 2, 3, 4 anys el camí de guarda que ve de la Ràpita, que és de sorra i de terra, vaja, podríem dir terra. Si allí al mig ens trobem en 70, 80 o 150 metres d'alquitrà i formigó, tampoc no té molt de sentit. I venim en el camí de guarda, que sigui de terra, empalmem aquest nou passeig que sigui de terra i empalmem l'actual que tenim ara, que és de terra, fins a la Barana de Sant Pere. Per tant, estèticament, inclús està queda millor, no? Però el més important d'això seria recuperar la platja de l'Arenal i que es pugui conservar la platja de l'Arenal si renaturalitzem el passeig. Comentaves que el projecte s'està a punt d'adjudicar, no? Per tant, sí, en pocs mesos... Se van presentar, me consta, 3 empreses, i crec que si no s'ha adjudicat oficialment, estava a punt d'adjudicar-se, sabia quina empresa havia de ser, però ens ho comunicaran, suposo que en pocs dies ja quina empresa farà el projecte. N'estarem pendents. Parlem ara de seguretat. Fa uns dies se reunien amb Mossos d'Esquadra, policia local, per analitzar la situació de la població, que tot i que té, podem dir, un índex delinqüencial baix, sí que han patit enguany, no? Una situació que ha fet que hi hagués un augment dels fets delictius i dels robatoris en força, no? Sí, la veritat és que la reunió és que ja fa anys que la fem, no? Però més que res de cara a la temporada dels pagesos, no? Aquest any, per ser gràcia, no hi ha molta collita ni d'olives ni de garrofes, no? Però igual hem de previndre que no hi hagués furts a les finques, no? Però a part d'això vam estar parlant que si estiguem tenint un problema molt puntual, afortunadament hem aconseguit parlar amb el banc que tenia el pis i desallotjar aquell pis, ja s'ha ficat la porta antiocupació, però sí que aquestes 4 o 5 persones que tenien molts antecedents van fer cap allà l'ampolla, se van situar allí, i em diu que fer molt de seguiment, els hem enganxat en alguns robatoris, inclús van robar l'armella i van portar el material aquí al pis, el van poder detectar i van poder tornar el material, que era una bicicleta molt, molt cara a un turista de l'Ametlla de Mar, i per tant hem aconseguit la pressió dels Mossos i la pressió de la policia local poder fer fora aquesta gent. Em consta també que hi havia un o dos que estaven ja en ordre d'entrar a la presó i quan van saber van fugir i estaven en busca de captura, però que havien cruzat la frontera si estaven a França o a Bèlgica. No? Però això ens ha fet, a pesar de ser un dels pobles més segurs, que aquest increment que va haver durant mes i mig pues ha fet que ens pugés una mica la delinqüència. Hi ha hagut delictes que han baixat, però en canvi ha pujat molt. Ha passat menys que van ser de 9 robatoris a 28. Val? I això ha fet que pujés moltíssim i que la mitja ens hagi pujat en relació l'any passat un 18%. Però en tot cas, un fet puntual que estaria solucionat. És un fet puntual que està solucionat. Actualment no tenim, inclús l'altre dia també van robar uns que estaven a una casa ocupada també als pescadors, els vam detindre i vam tornar als pescadors el que havien robat i van entrar al jutjat, però bueno, suposo que van tornar a sortir, no? I almenys els estem controlant també, però vam recuperar tot el que havien robat els pescadors. Per tant, la policia està actuant molt bé, en col·laboració, com sempre, que hem d'agrair molt als Mossos d'Esquadra. Parlem ara de la taxa d'escombraries. La majoria d'ajuntaments, no, se veuen obligats a pujar la taxa de cara al 2025 en compliment de la nova normativa europea que obliga a repercutir el 100% del cost a l'usuari final, no? Per tant, a la ciutadania. Això fa que en el cas de l'Ampolla hi hagi un increment significatiu, no?, de cara a l'any vinent de la taxa d'escombraries. La veritat és que sí, no? I nosaltres allà a l'Ampolla el que fem és que donem molt de servei a l'estiu, inclús de cara a l'estiu que ve, a pesar del que puja el rebut de la recollida de brossa, el servei que ens presta a l'empresa, pujat les recollides per l'estiu que ve de plàstic, no? Perquè és el que més ocupa, més volum en té, i és el que l'estiu se'ns ha desbordat una mica, a part d'una mica de... i no vull culpar, però bueno, de l'incivisme a la gent. Hem comprovat que no ara, sinó molts anys, moltes vegades que el contenidor està mig buit i la gent ho deixa fora, no? I quan ve el segon ja ho veu allí i no ho mira i també ho deixa, no? Però bueno, això nosaltres hem d'intentar solventar com poguéssim. I la veritat que sí, nosaltres tenim una taxa molt baixa, estàvem llavors en 99 euros, i vam pujar-ho ara, hem tingut a 141 euros. Per tant, sí que és significatiu, hem tingut pujar quasi més del 30%, perquè bueno, estàvem molt per baix, assumia l'Ajuntament com a tal, assumia la diferència dels costos, perquè bueno, a través de l'IBI o altres impostos del Fons Nacional podien cobrir aquesta diferència, però ara, com dius tu, hi ha una normativa europea que abans que per al 25 s'havia de complir i s'havia d'equiparar. Actualment, nosaltres la recollida de brossa té un pressupost que tenim de 6 milions i mig. L'any que ve, el 25, s'hi anirà als costos de la recollida a 900.000 euros, és a dir, quasi 1 milió dels 6 milions serà per a la recollida de la brossa, no? I per tant això ho hem de repercutir als ciutadans i per això s'ha incrementat tant des de 99 a 141.
Parlem ara del pla Impuls d'IPTA. L'Ajuntament de l'Ampolla rebrà la quantitat econòmica de 888.000 euros d'este pla Impuls d'IPTA, que ha estat molt ben rebut, no? Pels ajuntaments tenen clar ja com invertiran els diners d'este pla. Sí, la veritat és que això facilita molt als ajuntaments aquest sistema, no? Perquè dona més facilitat a nivell administratiu, no? Hi ha menys tràmits a fer, és molt més fàcil, és molt més ràpid i per això s'agraeix també com els treballadors de l'Ajuntament, no? Bueno, hi ha una part que hi ha un tant per cent que es dediquen a cultura, a transició energètica i a sanejament i altres coses, que això ja ho tenim determinat, no? Que serà el que determinem. I la part més forta, que serà la d'inversió, estem fent un projecte ara per poder destinar-ho a l'Hort de Salomó, una zona que volem, que és una de les coses que presentarem aquest dijous, volem destinar-hi una sèrie d'inversions per a millorar tota aquella zona i una part seria destinada a aquest Hort de Salomó. També tenen, no?, previst posar en marxa, si ja no ho ha posat en marxa, aquesta nova instal·lació fotovoltaica a la coberta del complex esportiu municipal, que permetrà un nou estalvi en la factura de la llum. Crec que en van instal·lar també a l'Ajuntament, si no vaig equivocada. Sí, l'Ajuntament ja fa temps que està funcionant, ja funcionaven, ja. I ara hem instal·lat, perquè la veritat és que les companyies elèctriques, la meitat d'aquestes coses no és lento, és el que va després de lento. Tenim ja la de la llar d'infants, la del pavelló municipal, el del poliesportiu, que ens suposarà un estalvi d'uns 5.000 euros a l'any. Aquesta ja està en funcionament, ja ho podem donar. I ara hem instal·lat, que encara no s'han reglamentat, serien noves plaques que s'han col·locat ja a la llar d'infants i també s'acaben de col·locar ara fa poc plaques també al Col·legi Polimediterrani. Aquesta ara s'ha de tramitar tot perquè té donen d'alta, per poder estalviar-ho, i això, bueno, els tràmits que es fa amb les companyies elèctriques és molt lento, no? Està funcionant la de l'Ajuntament, està funcionant el pavelló i ara es tenim en marxa de ficar ja per aquell any que ve, si pot ser, que ja seran instal·lades les de la llar d'infants i la del Col·legi Polimediterrani. Ja per acabar, l'Ampolla és un dels municipis afectats pel decret d'habitatges d'ús turístic. Recordem que s'havia de tramitar al Parlament aquest decret per poder incloure els canvis que s'havia demanat des dels ajuntaments, però la convocatòria d'eleccions ho va deixar tot aturat. Com us afecta? I no sé si ja heu fet tràmits amb el govern de la Generalitat per poder canviar aquest decret d'habitatge turístic. Sí, com dius tu, això es va quedar molt paralitzat, és a dir, havia un compromís per part del Partit Socialista que va votar a favor del decret, de legalitzar el decret o de fer-lo actiu, en la condició que després, al mes de febrer-març, es regulés una nova llei on participessin tots els afectats, els sectors afectats i els ajuntaments també afectats, perquè no el mateix el tractament que pot tindre un Salou o Cambrils o algú de la Costa Brava, que té moltes places hotelers que pugui tindre el que és Sant Jaume, que és l'Ampolla, que és el Tebre, que no tenim grans hotels, per tant, el tema hoteler l'hem de suplir per poder ajudar la gent en aquests apartaments d'ús turístic. Això va quedar a l'aire, va quedar el fet de convocar eleccions i ara hem deixat que el govern prengués la posició i hem parlat amb alguns ajuntaments per poder demanar alguna reunió i poder veure. En aquest moment està paralitzat, no es pot donar permís a l'Ampolla, no es pot donar cap allotjament d'ús turístic, estem als 500 i escaig d'allotjaments turístics i el que farem serà deixar que passi ara aquests dies i els nous responsables prenguin posició i a partir d'aquí començar a negociar. Els sectors implicats ja s'han preocupat, ja s'ha adreçat també a l'Ajuntament de l'Ampolla per poder gestionar-ho i poder intentar fer alguna reunió ja amb els municipis afectats i també amb el sector. Quantes llicències té ara mateix l'Ampolla i què podria suposar si s'acabés implantant-se aquest decret? Sí, estem en 500 i escaig, 540 i escaig pot ser. I això suposaria, a part d'això, que en molts anys, si es continua així, s'haurien d'anar reduint i llevar-ne vora el centenar, potser. I això és el que et deia, no? És a dir, nosaltres tenim poques places hoteleres i els allotjaments dels turístics van molt bé per a la gent que té la seva residència. No vull dir que hi hagi una persona que tingui dos o tres pisos i ho tingui com un negoci, però la majoria de la gent el que fa és que té una residència que es reserva el juliol per a vindre, si són de Barcelona, són de Sabadell, són de Terrassa o són de Tortosa, i el resta de l'any, o a l'abril, maig o a l'agost, si no venen, puguen llogar-lo i puguen treure una rentabilitat per a poder pagar els impostos i mantenir el pis. I això va bé perquè també es paguen taxa turística, per tant, als ajuntaments hi ha una part d'aquesta taxa turística que repercutirà als ajuntaments per a fer inversions, i és molt positiu que això es pugui mantenir a nivell de pobles com l'Ampolla, l'Armella, Sant Jaume. Molt bé, doncs, alcalde, ho deixem aquí. Li agraïm que hagi estat al programa i sobretot que tinguem molt bones festes de la segregació. Esperem que ens acompanyi el temps, que deixi de ploure ja demà dijous i poguéssim celebrar bé aquests 4 dies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres ara fem una petita pausa i seguim a l'Ebre al dia amb la tertúlia. Fins ara.